Bé, bona vesprada de nou. Ens sentiu bé? Bueno, mira, aquesta ponència havia de ser presentada conjuntament amb el cronista oficial del poble de Xaló, que és ara el Jaume Noguera i Mengual, un gran amic, però per raons de la seva delicada salut no ha pogut vindre. Per tant, jo intentaré amb molta dificultat suplir la seva companyia. Anem a parlar sobre els forasters balears disposats a Llíber i Xaló entre 1610 i 1650. Això és una qüestió que hem tractat anteriorment, tant el Jaume Noguera i jo, com amb Antoni Mas i en Joan Lluís Monjo, que s'han treballat ja moltes coses sobre la repoblació amb margalidans a Xaló i amb llucmajorers a Llíber, i tenim estudis que podeu consultar. El Joan Belllloc m'ajudarà un poquet amb el tema audiovisual. Hem preparat unes poques diapositives perquè vegeu ahir a grans trets com anava la cosa i per il·lustrar un poc la nostra investigació. Els grups balears, familiars balears, abans parlava el Toni també de la base del repoblament medieval de Mallorca amb grups familiars provinents del Principat de Catalunya, concretament del Bisbat de Girona, i així és un comportament que es repeteix. Llíber i Xaló tenen una singularitat, i és que una gran majoria dels seus repobladors venen d'un sol poble. Això no passa així a la Vall de Gallinera, tampoc passa a Tàrbena, i fins i tot a la Vall d'Ebo hi ha també més component familiar, però no de la magnitud de Llíber i Xaló. A Xaló, la majoria dels seus repobladors són provinents de Santa Margalida. I, com havia comentat este matí, jo no estava, però després s'ha comentat així, el Vicent Puig, molts d'estos grups eren famílies grans. Jo els he definit com a clans familiars. Clans familiars on el patriarca, que és signatari de la Carta Pobla, apareix de vegades en un fill major seu, amb un germà, en un cunyat, veritat? I en realitat una part important de les famílies estan relacionades, ho comentava també abans l'Antoni Mas, i han fet estudis d'alguns arbres genealògics de margalidans, també en el treball que vam fer sobre Llíber i Llucmajor, estan relacionats, alguns d'ells familiarment entre ells. Aquests clans familiars, els d'origen margalidà a Xaló i els d'origen llucmajorera a Llíber, són la base del repoblament annexi dels dos pobles de la vall. En aquesta ocasió hem optat per posar la mirada no ja en les famílies fundadores, les famílies repobladores, sinó en els fadrins o no fadrins, en els arribats tardanament. D'una banda, amb els casaments de la gent, dels fills dels repobladors de la vall, amb gent d'altres pobles, i d'altra banda amb els aventurers que es presenten, aventurers entre cometes, que arriben més tardanament i es presenten a residir als pobles de Llíber i Xaló. Passem ara a matrimonis. Un primer apartat són els matrimonis entre xaloners i lliberans d'origen mallorquí amb forasters d'altres pobles valencians també d'origen illenc. És a dir, aquests matrimonis són ben coneguts i manta vegades s'ha parlat d'ell. Els mallorquins era molt freqüent que es casaren entre ells, molt sovint els d'un mateix poble, els de Xaló amb famílies xaloneres,
i lliberans, amb famílies lliberanes d'origen mallorquí, però també moltes vegades en pobles veïns. Això ens ha donat la pista d'on havia altres famílies mallorquines a pobles diferents de la comarca. Això és el que d'alguna manera va impulsar el Josep Costa i Mas a finals dels anys 70 a donar-se compte de la magnitud del repoblament amb mallorquins no només al sud del País Valencià, perquè ara parlàvem també de la comarca del Camp del Túria, que estaria al centre, però en general al Regne de València, aquest component humà té una presència molt destacable, veritat, i és un pilar important del segon repoblament del Regne de València després de l'expulsió dels moriscos. Hem comprovat que en alguns casos els esposoris entre membres de les mateixes famílies es repetien més d'una vegada i creiem que això és un indicatiu de l'existència d'unes relacions prèvies, és a dir, probablement a l'illa de Mallorca. Ja eren amics, potser no família, però eren amics entre els grups familiars mallorquins establerts a diferents poblacions valencianes. D'entrada, en veiem un amb contraents del mateix origen, entre els llucmajorers Antoni Puigcerver i Gabriela Puigcerver, que eren de Llíber, casaren les seues filles Margalida i Francina amb dos fills també llucmajorers, d'en Guillem Pujol i na Joana Riera, que estaven instal·lats a la Vall de Laguar. El primer casament de fills d'aquestes dues famílies, les filles dels Puigcerver amb els Pujol Riera, es va celebrar l'any 1620 entre na Margalida i en Joan Pujol. El segon, l'any 1624, entre en Guillem Pujol, germà d'en Joan i fill dels Pujol de Laguar, i la Francina Puigcerver. Tots eren de Llucmajor, com he comentat, i van acabar residint a la Vall de Laguar. Però no sempre els enllaços matrimonials que unien famílies mallorquines eren entre cònjuges d'un mateix poble. Els margalidans Mateu Albanell i Margalida Serra, per cert, un dels fills dels quals una filla es casa en un Vilanova, segons ha vist ara l'arbre genealògic, estos Albanell estan presents a Xaló des de 1611, el Mateu Albanell era el germà d'en Jaume Albanell, que era un poc el cap del repoblament Margalida de Xaló. El Mateu era un germà major i que era mestre d'escola. Varen casar estos dos, varen casar els seus fills, els margalidans Mateu Albanell, parla de la família Mateu Albanell i Margalida Serra, varen casar els seus fills Mateu i Francina, la Francina era la mare del Serra Albanell de Tàrbena, amb dos fills del matrimoni format per Sebastià Terra i Damiana Reiners, que eren d'Alaró, i residien a Tàrbena. Els fills eren Sebastià i Joana. Mentre que els del matrimoni Albanell-Serra es diuen Francina i Mateu. El matrimoni format per en Mateu Albanell i en Joana Serra vingueren a residir a Xaló i el de Sebastià Serra i la Francina Albanell s'instal·laren a Tàrbena. Els dos matrimonis es van celebrar el mateix dia a l'església de Xaló i era el 24 d'octubre de 1622. Un altre cas, és a dir, són dues famílies de diferent origen, però casar un fill i una filla de cada matrimoni vol dir que havia alguna mena de relació o d'amistat anterior. Sens dubte, un altre cas també de relació per la bona amistat que mantindrien Sebastià Mestre, de Santa Margalida, signatari de la Carta Pobla de 1611, casat en primeres noces amb Joana Quecles, i els seus fills, amb els també margalidans Pere Mengual i Margalida Muntaner, el Toni abans havia citat aquest matrimoni,
que havien arribat feia anys al llogaret de Serra, a la vall d'Ebo, i que l'any 1628 es va concretar amb el casament d'en Pere Mengual, natural de Santa Margalida i resident a Ebo, fill d'en Pere i na Margalida Montaner, amb na Margalida Mestre, natural de la mateixa vila de Santa Margalida i resident a Xaló, filla de Sebastià Mestre i Joana Quecles. Poc després, uns anys després, d'enviudar na Joana Quecles, el Sebastià Serra, que va morir l'any 1618, es va casar, Sebastià Mestre Major, Margalida de Xaló, es va casar amb na Caterina Font, en segones noces, que era també margalidana i resident a Xaló. I l'any 1637 trobem que la Mariana, filla d'aquest segon matrimoni d'en Sebastià Serra i ja nascuda a Xaló, es va casar amb Mateu Amengual, que era un germà menor d'en Pere Mengual i fill dels Mengual Montaner d'Ebo i que ja era nascut a la vall d'Ebo. És a dir, que s'havia casat un fill del matrimoni, dos fills del matrimoni Amengual Montaner de Santa Margalida amb dos filles d'en Sebastià Mestre, però una filla de la primera dona i una altra filla de la segona. És a dir, que és una relació que havia perdurat al llarg de dècades. A banda dels matrimonis entre dos germans i dos germanes, foren molt els esposoris entre illencs d'un mateix origen. L'any 1630 es casava Macià Siurana, fill d'en Gabriel i na Gabriela Monjo, que eren també naturals de Santa Margalida i residien a Castells, amb la Joana Serra, que era filla d'en Baltasar Serra i n'Antonina Estelric. I tots eren naturals de Santa Margalida i residents a Xaló. Aquest matrimoni acabaren residint a Castells. Passem ara als forasters, l'apartat número 2, els forasters mallorquins casats a Llíber i Xaló amb fills de repobladors. Després de 1611 i fins més enllà de 1640 encara arribarien illencs a Llíber i Xaló. Normalment homes, però també alguna dona i també alguna família sencera. Vingueren per diferents raons, però principalment per les expectatives de trobar una vida millor al Regne de València, de la que tenien a Mallorca. També, no només, com deia el Pere Sales abans, no només per causes socioeconòmiques, sinó també per la qüestió ell parlava de la violència, el tema del bandolerisme. Tenim el cas que ara citaré del Bartomeu Campamar de Bòquer, que va arribar a Xaló per una altra raó que no era socioeconòmica. La majoria dels contraents del matrimoni pertanents a aquest grup ja portaven temps quan es casaren residint a Llíber i Xaló. Només coneguem el cas d'Antonina Serra, filla d'en Joan Serra Mallorquí, signatari de la Carta Pobla de 1611, i de Tonina Monjo, que va venir expressament de Santa Margalida per casar-se amb el manacorí Joan Jaume, que ja residia a Xaló. Ho diu l'acta de matrimoni, al retor, l'audicio de Pedro Granollers, comenta, la cual vino a Xaló y es hija de Juan Serra i Antonina Monjo. Foren molts els forasters documentats als llibres matrimonials de l'arxiu parroquial de Xaló. La majoria dels de Llíber eren arribats de Llucmajor i la majoria dels de Xaló, com hem comentat abans, de Santa Margalida. Per això hem posat la foto d'aquests dos pobles. Ahir veureu, hi ha una foto, la foto de l'esquerra és una foto panoràmica de Llucmajor i l'altra, la de baix, és una foto de Santa Margalida on es veu l'església. En una breu relació podem citar de forasters Pere Babiloni, de Santa Margalida, casat l'any 1621, Martí Cerver, casat de Santa Margalida també, casat l'any 1621, Joan Montaner, també de Santa Margalida, casat l'any 1621, Miquel Vidal, també de Santa Margalida, casat l'any 1622, Gabriel Montaner, també de Santa Margalida, casat l'any 1622, Llorenç Rosselló, de Ciutat de Mallorca,
l'any 1622, Bertomeu Campamar de Bòquer, de Pollença, l'any 1627, Joan Jaume de Manacor, l'any 1629, Pere Capó de Santa Margalida, l'any 1638, Miquel Mas de Llucmajor, 1637, Guillem Estalric de Santa Margalida, l'any 1644, també Gabriel Alòs de Santa Margalida, l'any 1644, Joan Vidal de Ciutat, l'any 1644, o Bertomeu Caldes, l'any 1655. Tots estos residents a Xaló es casaren majoritàriament amb descendents dels primers establits. D'altra banda, Joan Roig de Llucmajor, casat l'any 1634, Antoni Mas de Llucmajor també l'any 1632, Miquel Amengual, també de Llucmajor, l'any 1636, Antoni Seguirol, també de Llucmajor, casat l'any 1637, Joan Seguirol, així mateix de Llucmajor, casat l'any 1637, Bartomeu Fullana, també de Llucmajor, casat l'any 1641, Esteve Miquel, també de Llucmajor, casat l'any 1643. Tots estos que acabo de citar eren residents a Llíber i casats majoritàriament també amb descendents dels primers repobladors. Passem ara a l'apartat 3, el difícil accés dels forasters mallorquins a la propietat rural a la baronia de Xaló. Un aspecte que crida l'atenció en l'estudi de les dades que ens ofereix l'Arxiu Parroquial de Xaló és que molts d'aquests forasters mallorquins no es dedicaven al treball de la terra, sinó que treballaven en algun altre ofici. En la documentació s'indica que el Pere Babiloni de Santa Margalida era teixidor i residia a Xaló l'any 1621. El Joan Roig, de Llucmajor, també era teixidor de lli. I en Bertomeu Fullana, així mateix, casat que era de Llucmajor, els de Llíber quasi sempre són de Llucmajor, casat l'any 1641, era també teixidor de lli. D'altra banda, Joan Vidal, de Ciutat de Mallorca, documentat l'any 1644 a Xaló, era doctor en medicina. La realitat és que, malgrat les expectatives, quan van arribar els forasters mallorquins a Llíber i Xaló, quedava ja poc per repartir i la majoria restaren pobres. El seu accés a la propietat es va concretar per A, el casament amb alguna filla dels repobladors establits l'any 1611, B, per establiments de xicotetes directes dels delegats senyorials, de béns que havien estat abandonats, de béns d'altres vassalls que havien estat abandonats, que havien abandonat el senyoriu, i C, per compra a altres propietaris de Llíber i Xaló. Una font privilegiada per a l'estudi de la propietat rural a la baronia de Xaló durant el segle XVII és el Cabreu de 1635. Per aquest document sabem d'on provingueren els béns dels nouvinguts i en veiem ara alguns exemples. El Joan Montaner Ferragut, que era natural de Santa Margalida, no està relacionat amb els Montaners, descendents de Mateu Montaner i Nana Pissà, que és un altre clan familiar. De fet, a la seva acta de matrimoni no apareix cap Montaner, per tant, el considerem un nouvingut. Tenia una casa, confessava tindre l'any 1635, una casa al carrer del Pou de les Figueretes de Xaló. 3 jornals a la partida de la Tarafa, terra secà. 6 jornals de terra a la partida de la Murta, també terra secà. I 2 jornals a la partida del barranc de la Murta. Totes aquestes propietats li foren atorgades en virtut d'un establiment rebut pel notari Miquel Reig el dia 22 de juliol de 1622. És a dir, són establiments tardans. A més, posseïa 2 fanecades de terra horta a la partida de la Tarafa, que havia comprat el dia 6 d'octubre de 1625. Un document registrat pel notari Bernat Alberola, és a dir, complementava unes poques fanecades d'horta. Pensem en l'economia de subsistència, que era llavors la que imperava. Aquestes 2 fanecades d'horta complementaven els altres béns de secà que tenia el Joan Montaner. D'altra banda, Martí Cerver, de Santa Margalida, també resident a Xaló l'any 1621, confessava al Cabreu de 1635 tenir una casa i corral al carrer d'Alacant, que era un establiment
rebut pel notari Jaume Ferrer, però no es concreta la dada. I després tenia un jornal de terra a la partida del Pou del Molí Nou, terra de secà, i 3 jornals de terra de secà a la partida de la Murta. Aquestes 2 darreres propietats les va comprar d'en Mateu Monjo el dia 17 d'agost de 1625. En Bartomeu Campamar, de Pollença, i resident a Xaló l'any 1627, confessava l'any 1635 posseir una casa al carrer Major de Xaló i 2 fanecades de terra a la partida de les Hortes. Aquests béns li foren establerts en un document recollit pel notari Joan Lluís Torres, del qual no s'esmenta la data. I mig jornal de terra de secà a la partida de la Murta de Xaló i un jornal de terra secà a la partida dels Plans que havia heretat per un testament. Creiem que aquests 2 darrers béns provenien de l'herència de la seva primera dona, Joana Omar, que va morir el dia 2 de febrer de 1632. Al Cabreu de 1635 no apareix cap propietat a nom del margalidà Pere Bibiloni, resident a Xaló, ni tampoc a nom dels Llucmajorers Joan Roig, Joan Cirerol, Antoni Cirerol, Bartomeu Fillana o Esteve Miquel, que després trobarem com a residents a Llíber. És a dir, que estos no tenien propietat en aquest moment, en temps del Cabreu de 1635. Algun no residiria i d'altres residien però tenien algun ofici o no tenien propietats pròpies. Passem a l'altre apartat. M'ha deixat comentar, torna enrere, Joan, la foto, perquè m'ha deixat comentar. Ahir a la foto, vegeu, aquesta és una foto feta des de la partida del Pou del Mas, del Poem Mas, conforme es diu a Llíber. Veritat, això del terme de Llíber, es veu una gelada ahir i es veu al fons, es veu el poble de Llíber a la dreta i Xaló, veritat, a l'esquerra. Eren els 2 pobles de la baroria, de l'antiga baroria de Xaló. Passem ara al quart apartat, comportament endogàmic entre els repobladors balears de Llíber i Xaló. Entre els amonestats, a l'arxiu parroquial de Xaló, apareix un nombrós grup d'illencs antics residents als pobles de la vall, que havien partit amb les seues famílies des de Mallorca a residir a altres pobles valencians. I anys després tornaven per casar-se amb descendents mallorquins de famílies xaloneres i lliberanes. Concretament, el Miquel Amengual, resident a Gata, fill dels llucmajorers Climent i Francina Sastre, signatari el Climent Amengual de la Carta Pobla de 1611, el seu fill tornava, Miquel tornava per casar-se amb Caterina Montserrat, filla també de llucmajorers, dels llucmajorers Pere Montserrat i Magdalena Taverner, l'any 1636. Pere Capó havia residit a Xaló, era natural de Santa Margalida, i es va casar finalment a Xaló, on tornava a residir, es va casar amb una valenciana de Dénia, Tomasa Gavilà, que era filla de repobladors valencians de Dénia establerts a Xaló. També el cas de l'Anna Sequier, espereu-se i ara miraré. L'Anna Sequier era filla del Sebastià Sequier, veritat, i la seva segona dona era una xica que es va casar a Xaló l'any 1645 i son pare Sebastià Sequier era de Santa Margalida, era natural de Santa Margalida, està present als establiments de Xaló de l'any 1611. No és signatari de la Carta Pobla, però sí que apareix als establiments de l'any 1611 com a beneficiari de béns per part del senyor. I després de l'any 1616, és a dir, el 12 de novembre de 1616, es casa el Sebastià Sequier a Dénia amb Margalida Jaume, una filla d'Antoni Jaume, de Joan Jaume i Antonina Montaner, que eren uns manacorís residents a la ciutat de Dénia. Després d'enviudar de la Margalida Jaume, es casa a Benimassot, en una altra mallorquina. I l'Anna Sequier era filla
d'aquest segon matrimoni. I torna per casar-se a Xaló l'any 1645. Concretament ho fa, ho mire ara i ho consulte un momentet, per favor, us ho dic. Ho fa per casar-se, a veure si la trobo o no la trobo. Sí, Anna Sequier, filla, el dia 20 de maig de 1645, l'Anna Sequier, filla de Sebastià i Antonina Girard, natural de Benimassot, habitadora de Xaló, aleshores es casa amb Joan Castells, fill de Joan, i na Francesca Pastor, ja naturals de Xaló. Per tant, és a dir, els vincles amb Llíber i Xaló es mantenen durant dècades. El Julià Salvà, natural de Llucmajor, fill del Josep i la Catalina i la Francina Catany, signataris de la Carta Pobla de 1611, resident a Gata, eren a Llíber l'any 1611, es casava l'any 1629 amb la també llucmajorera i resident a Llíber Margalida Noguera, la qual era filla d'en Joan Noguera i na Margalida Puig, també una família signatària de la Carta Pobla de 1611. Els contraents foren dispensats de l'impedimento de cuarto grado de consanguinidad doble per mossèn Laudicio de Pedro Granollers. Foren dispensats perquè eren cosins, eren parents llunyans. En Pere Serra, casat l'any 1629, fill d'en Joan Serra i Antonina Monjo, també de Santa Margalida, ell és el fill de Joan Serra Mallorquí, que apareix a la Carta Pobla de 1611, es va casar a Favareta amb la Joana Serra, que era filla d'en Sebastià Serra i na Margalida Monjo. Una família, també originària de Santa Margalida, que trobem als establiments de l'any 1611 com a residents a Xaló, però que havien passat per Daimús, on nasqué la Joana, i ara, a l'any 1629, quan es consuma aquest matrimoni, a Favareta, on es casaria amb en Pere Serra. És a dir, és un comportament endogàmic, com podeu veure, total, de gent de Santa Margalida que passa per diferents pobles valencians. Els contraents foren dispensats pel rector de Favara en tercer i quart grau de consanguinitat. Ahir veiem els matrimonis entre illencs al quinquilibri de l'Arxiu Parroquial de Xaló. Així vegem una portada preciosa del primer llibre, del primer quinquilibri de l'Arxiu Parroquial de Xaló, veritat que ha estat restaurat i bueno, és el primer quinquilibri, que és un llibre no molt gros, el segon és més gros, però està més deteriorat el segon que el primer. L'Arxiu Parroquial de Xaló és una font privilegiada d'informació sobre la repoblació mallorquina al sud del País Valencià. Tant el primer quinquilibri, que va de 1620 a 1628, amb mossèn Andreu Torrella, que era un rector de l'Alcúdia, val a dir que els senyors de la baronia de Xaló també eren senyors de l'Alcúdia, veritat, i apareixen molts retors provinents de la comarca de la Ribera. O sigui, l'any 1620 fins l'any 1628 tenim a mossèn Andreu Torrella com a rector de la parròquia. I com el segon quinquilibri va de 1628 a 1673, 1628-1673, i té com a primer rector a Pedro Granollers, l'Audicio de Pedro Granollers, que era natural de la ciutat de València. També apareix després Vicent Vargas, que era natural de la pròpia comarca de la Marina Alta. Els quals documents sacramentals ens aporten una quantitat enorme de detalls sobre l'origen, el parentesc i la filiació de tots els que ara ja sí hem esmentat. És molt difícil trobar una font històrica comparable en el nombre de detalls i la precisió en les fonts parroquials valencianes. És realment una documentació excepcional.
A banda dels quinquilibri matrimonials, a banda del llibre de matrimonis, nosaltres hem consultat els altres llibres de l'Arxiu Parroquial de Xaló, els de batejos, difunts i confirmacions. I hem afegit a l'estudi d'altres fonts parroquials per a la confecció d'aquest treball. Concretament, els arxius parroquials de pobles veïns, com ara Dénia, Benissa, Ebo, la Vall de Laguar, Tàrbena, Fageca, Benimassot, per completar les dades que ens mancaven i que suplixen un poc les que no ens oferia l'Arxiu Parroquial Xaloner. Per concloure aquesta exposició, cal comentar que els forasters balears arribats tardanament a Llíber i Xaló trobaren moltes dificultats per al seu establiment ací. Només l'ajuda dels ja residents i els seus descendents i els establiments tardans dels delegats senyorials els anirien a favor. Moltes gràcies, així ho deixo. Gràcies. Ara entrem en el torn de paraules d'aquestes dues últimes conferències. Algú vol fer alguna pregunta? Jo vull fer una pregunta molt senzilla. Els anteriors que han parlat, tu i... Bé, suposo que en Joan Lluís ho sabrà més. Això de rebut, d'on ve? Perquè això és una qüestió lingüística, suposo que també d'història, que no ho sé, però d'on ve això de dir rebut a la gent d'aquesta? Bueno, aquesta paraula està documentada... Bueno, és que hi ha dues vessants per saber aquesta paraula. La primera és tradició oral. Aquesta paraula va unida a unes llegendes difamatòries, que ara no entraré en detall, una de les quals dia que naixien certes famílies, els seus membres cada X temps en una coa. Clar, per això tenien... Però llavors això està relacionat, clar, amb que eren porcs, això que hem parlat de la barata per porcs, pot ser que estigui relacionat amb això, per això és una altra història. La llegenda negra de la repoblació que, per exemple, apliquen a Tàrbena, que van ser baratats per porcs, també l'apliquen a l'Orxa, i alguna persona m'ha dit també que a l'Atzúvia, jo no... Llavors... Bé, en el cas de l'Orxa diem passa gorrí, passa mallorquí. És una cosa que, clar... Després es parlava que si en els pobles veïns eren criptojueus, en fi. Però, curiosament, aquesta paraula també està documentada en el segle XVIII al País Valencià, en el diccionari d'en Siscar, Mayans i Siscar, que diu, segons ell, que ve de raut, de raure, d'estar retallat. Això és una etimologia que diu que pot ser que estiga mesclada també per lo de la coeta. També una altra etimologia popular, aquesta me la va dir alguna persona de Tàrbena, és que venia de rebut, és a dir, algunes famílies podien haver vingut més tardanament. Però bé, això ja en parlarem un altre dia, perquè ara, en aquestes hores. Alguna pregunta més? Bé, només un comentari referent també a la comunicació de Pere Sales, Toni Domingo i Joan Lluís Monjo. Simplement dir que allò que pel que fa a l'edat mitjana coneixem un cas que no és de qualcú que
que viatgi per aquest motiu, però que hi va haver a un poble que es diu Montuïri una baralla, una brega entre veïnats, i un li va dir a l'altre que ton pare era moro estat, és a dir, que son pare havia estat moro. I aquell va cridar, va fer reunir a tots els que havien conegut a son pare perquè declarassin que no havia estat ni moro ni catiu, sinó que era nadiu de Vilafranca del Penedès. I a més que pel seu aspecte era bé català. Això que demostra, al cap i a la fi, a un temps que els jueus a mitjan segle XIV no estaven tan perseguits i una ascendència a formar part dels jueus, que en aquell moment eren un grup cohesionat, no era un motiu, potser de deshonor, com si ho haguera tenir un origen moro o captiu. I clar, el que apareix és que aquests orígens se facin servir com a insult independentment de la seva versemblança. Com que dir, què és el que te pot saber més mal? Que te diguen moro, que te diguen catiu i un altre moment que te diguen jueu. Si allò és vera o no, o té o no fonament, és tota una altra qüestió, però el mecanisme és el mateix i és l'honor personal que se sent ressentit i en els dos casos fa que se mobilitzin recursos i gent amb l'única finalitat de restituir un honor com a mínim qüestionat. Només era això. Jo diria que és l'honor personal i l'honor familiar, de aquesta família estesa la que s'ho afectada. Sí, sí. Algú més? Jo, sobre rebut, simplement dir que és una paraula que es diu al Camp de Túria, vull dir, actualment, que es diu, s'utilitza, i no té el matís que pugui tindre així a la Marina, probablement. Allí és algú que ha renegat de la religió. O sigui, persones que han sigut molt religioses i ho han deixat de ser o s'han convertit en una altra religió. Té un aspecte relacionat amb la religió. Sí, però en contra, com a un traïdor, diguem, de la pròpia religió. Se diu, per exemple, però és que és prou viva la paraula, se diu, per exemple, allà per els anys 70-80 hi havia molts seminaristes i molts se n'eixien ja del seminari i la primera cosa que es deia era rebut. Sí, és que m'ha soldat dir que aquesta fora de... Aquí. Que volia dir que fora d'aquest ús religiós és una paraula que és viva a diverses zones valencianes, que vol dir una persona que té un caràcter roïn, que té un mal gènit. En Jordi Colomina es relacionava amb rabiüt. Llavors, però també en algunes zones significava una persona d'origen foraster. Per exemple, audien els valencians dels catalans o els castellans dels valencians o els castellans dels valencians. I pot ser una persona que s'ha deixat una cosa i siga religió o siga una altra terra. Ara de memòria no en sé, però n'hi ha molt de cobles que retreuen això, diu, castellano, valenciano rabudo con mucho rabo, que al salir de València se lo cortaron. Això ho diuen els de Requena en els de València, però vol dir que això ja no té unes connotacions religioses, és un altre rebut. Sí, en rabo, sí, no, és que cal dir que en valencià es diu aquella paraula rabo per animals de pèl i si és una
una cigrintana o si és un peix o és un ocell, és una cua.